més poderós del món. I un dia va anar a l'escola i li va dir al mestre: mestre, qui és el personatge més poderós del món? El personatge més poderós del món és el sol, ratolina, perquè il·lumina tot. Sol, el mestre m'ha dit que tu eres el personatge més poderós del món i per això em vull casar amb tu. M'alegre molt, dins la ratolina, però jo no soc el personatge més poderós del món. El personatge més poderós del món és el núvol, perquè em tapa i no em deixa brillar. El núvol? Núvol, el sol m'ha dit que tu eres el personatge més poderós del món i per això em vull casar amb tu. Estoy muy alegre, pero yo no soy en el poderoso del mundo. Es el nuevo. A ver. Ven, el coña. Ven, el coño me ha dicho que soy el personaje más poderoso del mundo y que la hice muy casada. Oh, princesa, la patrina, que contenta estoy. Pero no puedo casarme con tú, porque yo no soy el más poderoso. El personaje